Sant Sadurní d'Anoia, terra de vinyes, de modernisme, cor de l'Alt Penedès, fou un càlid matí de dissabte de juny, feu ciclista. A la sortida, rostres de concentració i un silenci evidencien cert nerviosisme. Amb el tall de cinta es donava la sortida al primer pilot en sortir del dia, el grup de les èlits. I és que la competició es dividia en tres. Primer sortien les èlits, després les juvenils i finalment les cadets, adaptant les distàncies a les categories i capacitat de les corredores. Per les més grans, 90 quilòmetres, per les juvenils 72 i per les cadets 54. Quilometratge resultant de les 5, 4 i 3 voltes respectivament a un circuit molt especial, el mateix que va veure la cursa de ciclisme dels Jocs Olímpics de Barcelona. Un traçat que recordava aquella cursa que a l'agost del 92 va guanyar el malauradament mort Fabio Casartelli, tot discorrent per vinyes i petites colines que amb la lluentor de la jornada permetien gaudir d'una excel·lent competició ciclista. Els campionats de Catalunya femenins estaven en joc amb un gran suport, cal recordar, del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Després de sortir des de Sant Sadurní, es prenia direcció a la Vit i Parellades per tornar a la població d'origen. Un cop consumida la primera volta, les juvenils entraren en cursa molt enèrgiques. Un petit grup de 10 ciclistes que, aprofitant el camí obert per les èlits, buscaven enllaçar amb les grans. Ser la millor corredora a la principal cursa del calendari regional era una important responsabilitat. Al full d'inscripció hi figuraven més de 40 corredores, no totes catalanes. Varis equips de fora de Catalunya varen ser convidats. Parlem del Construcciones Iruña, Tolosa CF, Vizcaya Duranguesa, Hotel Modus Vivendi, Lointec i Ingrid i Beutur. Dues ciclistes juvenils es destacaven, la Bianca Martín i la basca Dorleta Escamendi. Totes dues volien entrar davant i, per obtenir el seu objectiu, no dubtaren en treballar a relleus fins a entrar en les grans. La resta del pilot juvenil, tot i algun intent, no va poder reduir distàncies amb les primeres. Amb l'entrada de Bianca i d'Orleta, el grup capdavanter incrementava el ritme. Un ritme que a les pujades passava factura a les corredores amb intents i més intents, tots reduïts per l'equip navarrès de l'Ointec, que treballava per una de les favorites al títol català, la Cristina Navarro. El segon pas per meta suposava la posta en escena de la tercera cursa de la jornada, el campionat de les cadets amb un grupet més o menys de la mida de les juvenils. En aquest grup hi havia majoria de ciclistes no catalanes, amb navarreses i basques i la sola presència de la corredora del Naturhaus, Judit Vidal. En un repàs de la cursa, quan aquesta entrava al meridià per les èlits, el pilot cadet entrava en competició. Els juvenils rodava a relleus i bon ritme i el grupet èlit enregistrava els primers moviments seriosos. A la pujada del circuit, Sandra Santanyes tensava la corda. La ciclista pertanyent al CM Lorca prenia metres, obligant a la reacció d'Anna Villar i de la juvenil Bianca Martín, junt un parell de ciclistes basques, Cristina Alcalde i Mireia Epelde. Mentre per darrere dues cadets deixaven el seu grup. Eren Judit Vidal i Eider Merino. Les dues cadets serien ja companyes de cursa fins al final, tot i que Eider no va deixar d'atacar a Vidal.
La situació es clarificava amb vanguardia. Es marxaven Santanyes, Alcalde i Epelde, mentre Villar i Martín lluitaven per mantenir vives les seves opcions de triomf. La seva es convertia en una missió impossible perquè les tres del davant rodaven en gran seguretat. Al final de la pujada, el company d'Anna Villar Amassi, el biker Israel Núñez, no escatimava ànims. Els continus atacs de Merino sobre Vidal feia que les dues cadets acabessin per capturar vàries èlits com Anna Bericat, Helena Carbonell i Cristina Aznar, qui feia camí vers els títols sub-23. A la darrera volta, Cristina Alcalde es desfeia de les seves companyes d'escapada per arribar sola a meta. 37 segons després arribava la seva col·lega d'equip Mireia Epelde, mentre que 20 segons més tard entrava la nova campiona de Catalunya, Sandra Santanyes. En mig minut més creuava la línia de meta la sotscampiona èlit Anna Villar, acompanyada de la campiona juvenil Bianca Martín, en un triomf que tant pel seu valor com per la forma d'aconseguir-ho parla molt d'una projecció que ja l'ha portada fins a concentracions de la selecció espanyola. El duet de cadets que arribava destacat s'imposava Judit Vidal amb Eider Merino. Que m'ha anat bé i ja està, m'agradava el circuit i així, bé, amb les èlits i ja està. A la pujada tot el rato tacant. I he sigut l'única que l'ha seguit i ella. Doncs bueno, ha sigut una carrera bastant tàctica i això, bueno, hem intentat marxar al port, que era la part que més o menys es podia fer mal. I bueno, doncs ens hem ajuntat les dues noies del Vizcaya i bueno, hem fet una miqueta així de pacte a veure si podíem anar fent camí i bueno, doncs la cosa ha anat més o menys bé i bueno, hem pogut arribar aquí les tres, elles han guanyat la carrera i jo el Campionat de Catalunya i molt contenta. Bueno, me ha hecho mi compañera la subida ahí fuerte para coger un poco de ritmo y bueno, fatigar un poquillo más a Sandra y luego ya he arrancado. Nada, hemos bajado un poco y ya he arrancado en el llano. Y una vez de arrancar, bueno, pues a mantener otra vez la distancia en meta. Sabía que esta meta pues para mí también era buena por la subidita y eso, y intentar mantener. Al final lleva 23 segundos a 1 kilómetro 33 y digo, bueno, pues ya está. Al podi els premis per les protagonistes, la principal, Sandra Santanyes, una sabadellenca molt polifacètica que només 24 hores després es proclamaria campiona catalana de bike marató a la Vall d'Agués. Amb Santanyes pujaven per recollir el seu reconeixement Anna Villar i Cristina Navarro. Cristina Aznar es vestia el mallot de campiona sots 23. Bianca Martín recollia el títol juvenil superant Esther Fernández i Gemma Toledo, mentre que cadet Judit Vidal era la premiada. Tot i que aquesta no tenia contrincants catalanes, va ser la millor d'una cursa composada per corredores basques i navarreses, fet que parla del seu nivell.